És que tot, nena, ha pujat tot. Ha pujat la fruita, ha pujat la verdura, ha pujat la carn, no perquè m'ho porten ells, però bueno, tot, tot s'ha pujat molt, molt. Però bueno, mentre ho pugui pagar ja no ho dic res més, oi? Les coses de primera necessitat les fan pagar molt cara, sí. Bueno, bé, hem de posar la rentadora. Jo en poso dues, una de blanca i una de color. I sense cabó. I el canvi de preus jo l'he notat molt, per exemple, quan deies amb 100 euros arribo fins aquí i ara amb 100 euros ja no arribes fins aquí, ara et quedes una mica més avall. Amb verdura i fruita és una exageració. Vas anar mirant i cada vegada que vas al supermercat te'l trobes que ja t'han pujat un euro almenys, eh? Vull dir que és una cosa que es nota. Reduir no es pot reduir, l'únic que has de mirar és de no anar a lo que és car. Yo antes siempre compraba aceite de oliva, ahora mismo casi que no me lo puedo permitir. Tengo 4 niños y bueno, estoy recortando muchísimo en gastos para la compra de casa. Ara que arriba el temps de la secadora, penso, em fa por, això em fa por. Bueno, lo de la benzina no, és inevitable i llavors a la compra doncs, bueno, buscar una mica l'oferta, però bueno, si vols menjar una mica de tot, la veritat és que tot és car. Ibas antes a echar gasolina, te daba con un depósito, igual alcanzabas todo un mes para movilizarte, tema trabajo, desplazamiento en general, y ahora vas y llenas un depósito y te da para 2 semanas. Hemos pasado a utilizar más el transporte por la subida de la gasolina, o sea, utilizamos los bonos estos de Renfe y todo eso. Nosotros no somos no vivimos en Granollers, pero utilizamos los bonos para bajar a Barcelona o para el de eso, porque si no la economía no, no da. La compra és horrorós, és horrorós, perquè no compra res i ha pujat moltíssim, una tas prom tot. O sigui, la compra del supermercat és increïble, i posar benzina igual. Quan vas a comprar al súper, la cosa s'ha disparat moltíssim. Mira, només un preu. A l'oli l'havíem comprat nosaltres l'any passat a 24 euros el 100 litros. L'hem pagat a 45 euros el 100 litros, el mateix oli.